passat ho cobrim a l'assignatura de producció periodística que a la nostra universitat de Barcelona. Abans de començar res, voldria deixar clar que a la producció periodística tenim com a eina fonamental de treball el blog. Ja no tan sols el blog per a tractar una temàtica d'un estil personal com va explicar la meva companya, sinó també el blog per a cobrir la part teòrica que hem demanat al professor, per a cobrir les pràctiques col·lectives, també com per a cobrir el pla de producció que el grup proposem per a dur a terme. Si ara mateix aquesta conferència haguera tingut lloc a ells, a l'entitat ells, la conseqüència immediata d'això hauria sigut la publicació en immediatesa d'aquesta entrada, en la que normalment fem servir de la polivalència, aleshores en el grup, cadascú entenem la polivalència en el grup, no individualment. Hi ha una persona que s'encarrega de prendre les notes, una altra el torna a redactar, una altra el vídeo, en fi, al final això és el que tenim a la Universitat de Lliga Grandes. Tenim un fotimer de ponències de persones relacionades tant a la indústria gràfica que ven, per exemple, una impremta, que ve algun responsable d'un diari digital. I bé, això és un exemple d'això. En producció periodística, com vam dir, el blog es fa servir d'una manera general. Aquest exemple és un blog individual que el professor aleshores fa una avaluació contínua. Després tenim el blog del grup, que m'agradaria poder ensenyar-vos tot el blog del meu company, perquè molts són bonics i mereixen la pena, però com que no hi ha el temps només puc parlar del que tenim aquí. Aquest és el blog del grup, que tractem la part teòrica de l'assignatura i també tractem ahir les ponències de quan venen, per exemple, aquesta és una ponència. Aquesta és una ponència que hi va haver, van vindre del diari digital. I què fem amb això? Aleshores, la conseqüència de tot això és que al final el fer servir blogs ens han convertit a nosaltres com a font, perquè generem contingut nou i en aquest exemple que va ser un diari que diu Novel·la Digital, quan Novel·la Digital va parlar que van vindre a la Universitat més Grandes, em va parlar a nosaltres com a font. Això em permet aleshores treballar en un escenari que va molt més enllà d'allò merament acadèmic.